les problemàtiques de salut mental poden tenir moltes cares, no?, i moltes vessants, però n'hi ha algunes també que tenen molt a veure amb coses que es poden evitar també, no? com són, pues això, les problemàtiques, moltes d'elles associades als temps de crisi que vivim, a retallades, no?, a temes com desnonaments, com atur, especialment l'atur de llarga durada, que no es tracta de fer polítiques aïllades, sinó precisament fer una estratègia de ciutat on tothom, no?, caminem per reduir al màxim el patiment de la nostra població. Partim d'un diagnòstic clar: l'empitjorament de les condicions de vida a la nostra ciutat i aquest impacte dels determinants socials de la salut té impacte en la salut, però si en alguna cosa té sobretot impacte és precisament en la salut mental. No podem abordar el benestar dels nostres veïns i veïnes sense abordar de cara i donant visibilitat a una qüestió que massa temps s'ha treballat des de la soledat i des de la invisibilitat. Mai, no, en la història de la ciutat s'ha fet un abordatge de la salut mental com a prioritat política i com a prioritat de ciutat. Sabem que el 12% dels barcelonins i barcelonines patiran o han patit al llarg de la seva vida o hem patit al llarg de la seva vida algun trastorn de salut mental. És un pla també molt important que posa l'accent en els infants, en els adolescents i en els adults joves. Aquesta és la clau per a una bona prevenció. És un pla que va molt més enllà dels serveis sanitaris. És un pla que té una mirada de tots els altres determinants socials de la salut que fan que tinguem una bona o una mala salut.